bola. Aquesta cinta és la que sortia a la ressenya. Sí. És aquest llom, al final, està el llom. Aquí sembla que hi ha camí. Aquest és el primer. I ara jo em guiaré. Potser trobem alguna cosa més. Més a baix. Segurament hi haurà alguna cosa més. Bueno, que estigui ben fet, eh? I tanca los mosquetons. Ja tanco mosquetó. I ara vaig tirant avall. La corda és de 30, o sigui que sobrarà Perfecte. un bon tros. Els mosquetons me'ls emporto per si hi ha algun renglio pel camí. Em sembla que no, perquè això baixa directe, sense tocar paret, fins al fons de tot. Comença la baixada. Vale. Pues bueno, vigila. Veus, ara ja està penjat d'aquí. Uau, quines coves, tu! Està gravant. Sí, espera. I tens la llum posada? Sí. Baixant aquí, quines formacions, tu! Quines formacions! Però si no, si vols que te faci una foto aquí a baix, te quedarà bé. Sí, si faig un pas més, i faig una mica de pèndol perquè puguis fer la foto bé. Vinga, pujant amunt. No recordo com es deien, però eren dos curses que hi havia moltes instal·lacions de Sí. pràctiques. Ja me'n recordo. És molt petita. És una llàstima. Perquè hi ha moltes formacions. Ja estàs arribant. Sortint del forat. Pont de roca, el parabol i l'espí.